Vols comprometre la felicitat i la tranquil·litat de ta casa amb uns tristos 100 megues? Doncs ho tens més fàcil que mai i es pots multiplicar per 10 fins a 1.000 megues. T'oferim en Adamo i és que volem enamorar-te amb la fibra més ràpida, sols per 36 euros, preu definitiu, no sumem més. I a més, si crides ara, ho tindràs a meitat de preu fins a final d'any. Adamo, la fibra més ràpida. Hola, molt bona vesprada des de Magazín a Telesafor. Avui ens hem desplaçat fins al Saló de Plenaris de l'Ajuntament de Gandia per a actualitzar les dades. Quina és la situació a motiu de la pandèmia de la Covid-19 en l'àrea de salut de Gandia, que inclou els municipis de tota la comarca de la Safor Vallina i d'altres localitats de comarques veïnes. Sembla que la situació, sempre diem que és preocupant, però jo diria ara és més que preocupant. Així és que anem a repassar, a fer una anàlisi de quina és la situació actual. Llançaré missatges de responsabilitat i, sobretot, aquesta responsabilitat tindrà molt present de cara a les festes a les quals s'estem adreçant. Parlem de tota aquesta situació de manera tranquil·la, relaxada, donant tota la informació amb la regidora de Sanitat i Polítiques Saludables de l'Ajuntament de Gandia, Edwina Gil. Molt bona vesprada. Bona vesprada. Deia jo, més que preocupant, podríem dir actualment, per aquest índex de casos positius, avui hem donat a conèixer, hem donat la informació, que l'índex de contagis de l'àrea de Gandia, de l'àrea de salut, supera en quasi 29 punts el de la Comunitat Valenciana. Quina és la situació actual de casos? Sí, doncs com molt bé has dit, estem que a nivell de lo que és l'àrea de salut estem en 4.056 casos, des de com va començar aquesta última ola, podríem parlar-ne, i d'aquests casos, 1.888 són de Gandia. I per tant, la incidència de casos acumulats, com tu molt bé has dit, és en aquests moments, a lo que és en l'àrea de salut, de 356, quasi 98, i la incidència de lo que seria Gandia és també de 313 en 11. A partir de 250 estem parlant d'un risc. Per a tirar 250 ja és el nivell 4, que vol dir molt de risc. Con lo qual estem en uns números molt alts, el que seria d'incidència. I per tant, en aquests moments hem de treballar per a intentar baixar aquestes xifres. I l'única mena que puguem baixar aquestes xifres és fent que la gent es quedi en casa, que eviti aglomeracions, que eviti espais públics i que no trenquin aquesta burbuja familiar que solen tenir totes les persones. Parlem d'ingressats en la UCI, ingressats en planta Covid-19. L'Hospital Comarcal, vostè està en contacte diari amb els responsables, a més, amb aquestes reunions periòdiques del Consell de l'Àrea de Salut número 21. L'esforç que ha fet tot el personal juntament amb els coordinadors polítics, amb vostè al capdavant de la Regidoria de Sanitat, és important per atendre a tots els pacients en l'Hospital Comarcal de Gandia. Doncs sí, l'altre dia jo vaig fer una crida, sobretot per la situació que estava tenint l'hospital. Ja sabeu que en aquest moment hi ha tres sales, que es va haver d'obrir una altra sala, i van haver de suprimir el que seria el quiròfan després d'operacions per a transformar-lo en unitat d'UCI, perquè estem en aquest moment en 14 persones, hem arribat a 15 i a 16, però el que sabeu és que aquestes unitats, quan s'obrin, què fan? Que suprimim un quiròfan i suprimim i cancel·lem operacions. Que potser no anem a morir-nos del Covid, però ens morirem d'una altra cosa, perquè no podran operar-nos. I per tant, en aquest moment, la pressió que té l'hospital és molt important, perquè el tindre que suprimir el que seria un quiròfan i tindre que obrir noves sales fa que hagin de traslladar personal de consultes externes, d'altres consultes que han de tancar-se per a poder atendre aquestes unitats. Per tant, és molt important en aquests moments que valorem la tasca que estan fent els sanitaris i per aquesta valoració, per aquest recolzament, el que hem de fer és intentar no contagiar-nos. És difícil en aquests moments, en uns dies de festa, que les persones tinguem la mentalitat que no puguem fer aquesta festa que fem tots els anys, que no podem anar-nos de dinars i de sopars. Podem anar, però en el nucli burbuja les persones. Però això farà que l'hospital tingui alguna menys pressió i que, almenys, podem d'alguna manera esperar que quan vingui aquesta
vacuna, que no es que siga la panacea, pero sí que por lo menos anem a evitar que aquelles persones en molt de risc en un principi pues, estiguen una miqueta més protegides. La incertesa, aquesta situació novedosa per a totes i per a tots, fa que el treball siga seguit en aquestes reunions del Consell de l'Àrea de Salut 21, que implica a tots els agents professionals, polítics, sanitaris, que siga el treball més al dia a dia, o ja treballen després des de tots aquests mesos, des de març, en certa previsió, és a dir, estem més xifres preocupants, s'han habilitat espais a l'hospital, es preveu la possibilitat, o es comença a treballar, si hi ha la necessitat d'ampliar més espais o de redistribuir els espais de l'hospital? Doncs sí, teníem previst, sabeu que ja quan la pandèmia teníem previst inclús uns espais que n'hi ha enfront de l'hospital, en cas de necessitat, que podíem haver-los utilitzat. No es va arribar a tindre necessitat d'utilitzar-los. Però en aquest moment, sobretot, el més greu és que aquesta càrrega hospitalària que estem tenint, que està passant, que claro, això fa que també, de vegades, els sanitaris també es contagien. Sí. Es contagien més, i sobretot perquè hi ha moltes persones asimptomàtiques. O sea, que hem de tenir en compte que en aquest moment molts contagis socials, sobretot, són perquè hi ha persona asimptomàtica que no té ningú símptoma i se'n va a dinar a sopar, i aquesta persona està contagiant a moltíssima gent. El mateix passa quan entra a l'hospital, encara que se li fa la PCR, quan tu tens que tenir una operació menor o tens que atendre una altra consulta, però a vegades aquestes persones asimptomàtiques fan que pugui arribar-se a contagiar alguns sanitaris. Clar, quan se contagien aquests sanitaris és molt difícil poder tenir una previsió, perquè en aquest moment el que saben no queda bolsa, per exemple, d'infermeres, i per tant tenen que redistribuir d'altres departaments i personal perquè puguin atendre el que serien les plantes Covid. Per això en aquests moments pues, el que s'ha fet està molt planificat per part de l'hospital de poder, claro, tindre que anar tancant algunes consultes per a redistribuir el personal per a poder atendre el que seria tots els malalts de Covid. Per això sí. Demanem aquesta responsabilitat, perquè l'hospital pot fer, però sabeu que una de les meves frases favorites és que sense la responsabilitat social la sanitat pública no val per a res. O sigui, no pot l'hospital tindre previst obrir sales, tancar espais, llevar consultes, que això ho tenen previst i ho tenen preparat, i si nosaltres no fem un esforç per evitar aquests contagis que en aquest moment són socials i que cada vegada que n'hi ha un contagi d'aquests socials, que són 4 o 5 persones, se transforma en més de 25 i 30 PCRs. I això de quan deixen 25 i 30 tornen a eixir i tornen a atendre. Estem parlant que, per exemple, de dilluns van tindre 98 PCRs positives, vale? Que és una barbaritat. Sí. Vale? O sigui, que encara que sembli, claro, què passa? Que els grans municipis com Gandia, clar, hem hagut de prendre mesures que tal volta pues, no és que arriben tant a no deixar, a que no es contagi la gent, però sí perquè la gent reflexione per què tanquem, no? Per què la necessitat en aquests moments de tancar aquests espais, perquè la gent es doni compte que n'hi ha un perill. Perquè si no, a ser un municipi gran, no ens adonem de que aquesta persona té Covid, l'altra persona té Covid. Jo us comentaria que el cap de setmana he tingut més de 25 CIPs, no? Cridant-me de persones que havien tingut, que tenien símptomes, que estaven notes fent les gestions, tremendo, que és moltíssim, perquè claro, quan tenim els símptomes ja entonces ens agafa la por, però abans sí. No. Per tant, o sea, quan ens agafa, ai, què puc fer, què tal, on cride, que entonces vol l'urgència, que de seguida, que li criden de seguida per fer la PCR, perquè és natural, les persones tenim por, sí. Però abans no hem pensat com anem, on hem anat, en qui hem quedat, perquè hem anat, era precís això, no? Jo aquests dies estava recomanant també el tema dels estudiants, no? O sigui, és molt important que es prenguin nota de que ells, quan van a un dinar, a un sopar o que se reuneixen en un apartament, després d'ahir van anar en els seus iaios, van anar els seus pares, i volen contagiar-los, i pot ser molt greu per a ells, mateix, perquè unes persones més joves normalment posicionen millor del que seria tenir un ingrés. Per les persones més majors sí que es costa moltíssim i moltes d'elles pues, falten, i estem parlant que en aquests moments pues, tenim a nivell d'àrea de salut 70 defuncions hem tingut i 12 a nivell de Gandia, per tant que són xifres per a pensar-nos el que fem, sobretot les persones joves. Jo no vull estigmatitzar-les, comprenc que s'estem furtant la seva diversió, la seva joventut, els seus amics, però és precís, i perquè són només uns quants dies, sí. Jo crec, però si continuem en aquestes xifres, al final pues, tindrà que haver un tancament. O sigui, si continuem pujant, si no parem, mentre aquest percentatge que tenim, que és molt, o sigui, quan diguem 313 és moltíssim.
Sí, 357. L'alarma ja saltava a principis del dia 10-11 de desembre, quan es deia que Gandia estava situada en el lloc número 11 de tota Espanya de ciutats amb major incidència de coronavirus, que parlàvem d'un índex de contagis de 374 casos per cada 100.000 habitants. Número 11 en tota Espanya. Estem parlant que en aquests moments, per exemple, nosaltres tenim un 29, com tu has dit molt bé abans, 29% a nivell d'àrea de salut, i Gandia estem en un 27,9, que ens va ser un 28 també de percentatge, sí. Més que la Comunitat Valenciana. O sigui que ens hem disparat. De fet, ara aquests dies també ens estan eixint dels alcaldes i les alcaldesses d'alguns municipis per a fer la crida de... o fem alguna cosa o així, ens tanquen. O sea que, però realment és que ens tanquen perquè és una mesura de salut, o sea, una mesura perquè veiem que la gent no està fent cas, no es dona compte. Jo us comento una anècdota que ara aquests dies que tenim els centres de major tancats que han vingut persones a preguntar-nos si se feia el sopar mentre que sempre fem mantens de dia 24. Però dona, com si estem dient tot això, com venen a les persones que són de risc? O sea, que és veritat que ens costa no fer aquelles coses que fem tots els anys. Però aquest any és un any important, és un any per a passar-lo diferent, per a passar-lo en aquest nucli només familiar, intentar complir les normatives, que estem parlant de 6 persones, sempre que sigui possible, i sobretot pues, els espais, no? Que estiguin espais ventilats, sobretot mantenir la distància, la mascareta només puguem tornar-nos-la a posar quan no siguem el mateix nucli familiar que viu, que sabeu que estava permès que siguin dos nuclis diferents, fins a 6 persones, però sempre hem de tindre aquesta cura en tot moment, perquè si no, ja dic, anem al final a anar a una situació que és molt penosa per a tots, per a lo que és l'economia, però és el tema més important, que és la salut. I en aquest moment també jo voldria recalcar que quan parlem, jo potser estic parlant de joves, però estem parlant que la majoria de persones en la UCI són persones de 45 anys, 45 a 50 anys. Això és un tema preocupant també. Sí. O sigui, que ja no és que les persones majors, que són més vulnerables, estiguin ingressades i els afecti molt, sinó que també persones en una edat mateix mitjana, persones que estan molt sanes, però que quan s'agafa el virus pues, tenen que sedar-les, es passa molt malament i bueno, jo crec que aquelles persones que ho han passat són un testic de la situació tan, tan difícil i per tant hem de treballar perquè això no passi, que no arribem a aquest punt. Ara parlaré concretament d'aquestes mesures, recomanacions, jo diria obligacions, no?, que hauríem de prendre com a tal tota la ciutadania, que acaben de fer públiques des de l'Ajuntament de Gandia, que diguem completen o pues, afegeixen noves normes pel que fa a les que ja va anunciar el president de la Generalitat, Ximo Puig, i pel que fa de cara a les pròximes festes. No? Ara anirem al detall, sí. Però abans, vostè acaba de dir, hem començat a parlar de gent jove, estudiants, parlar de gent major, de la tercera edat, de mitjana edat. Al principi es parlava de perfils, però s'ha quedat demostrat que no hi ha perfils. Estem tots disposats a afrontar la malaltia. Efectivament, hi ha gent que és molt jove, hi ha gent que sabeu pues, que eren persones que estan físicament molt preparades i tot així pues, han patit la malaltia i d'una forma molt greu. Han dit que estan entubades, que és tremendo, o sea, que les persones que tenen que estar sedades o entubades és molt dur i per tant o sea, hem de pensar en aquest tema. Que de vegades sí que és cert que el virus hi ha persona que li ataca més fort, depèn de la càrrega vírica que tinga, i per tant pues, ho passen molt malament. Hi ha altres persones que realment claro, són asimptomàtiques i no se'n donen ni compte que el tenen. Per això és important el que estem comentant d'intentar evitar tots aquells espais de contagi. O sigui, estem dies se mos queixaven de, pues, que la policia anava en els bars que estan jugant a millor al dominó, a les cartes, pues sí, està prohibit perquè el tema de que manegem les cartes, toquem unes cartes, toquem unes fitxes de dominó, mateix al final pues, tenim contagi. ¿Vale? I clar. Quan estem allí, estem fent el cafè, estem jugant allí més, claro, més d'una hora, estem parlant que en un segle de 8 minuts o 15 minuts, si no hi ha molta ventilació, podem tindre un contagi, i per tant, si estem allí una hora, dues hores jugant al dominó, fixeu, és un punt de contagi molt important. Sí. Per tant, que a vegades la gent pues, s'enfronta a la policia perquè no entenen que la policia no es deixi, ¿vale? Però és que hem de comptar tots aquests punts que puguen ser de contagi pues, han d'evitar-se. Anem ja al detall, a aquest llistat de les normes que té vostè que dèiem, s'acaben de fer públiques des de l'Ajuntament de Gandia, per a que ens quede clar a totes i a tots com, què és el que hem de fer, el que no hem de fer i sobretot aquesta responsabilitat.
¿Com hem de celebrar passar aquests dies? El que hem de fer i el que no hem de fer. Hem fet unes mesures de pla de contingència que hem dit per aquests dies de Nadal, que ara enviarem via online i també se farà també en paper per aquells espais que millor aquelles persones que és més difícil que utilitzen les xarxes. Per tant, ho tindrem a partir d'avui també repartit per alguns dels espais. Sobretot el que és el tema de convivència, nosaltres reforcem el tema d'aquest número de 6, en tres mesures, que són en les persones amb les quals ens reunim, que hem de pensar en aquestes persones si són persones de risc, aquestes persones d'on venen, si han estat fora, per tant, si han estat fora, que venen d'un altre municipi perquè són famílies directes, si es permetessin viatjar, hem de pensar on han estat, si caldrà quan estem en ell que estigui a la mascareta encara que estiguem a casa, perquè venen d'un espai que no tenim controlat, i sobretot amb quina freqüència anem a veure-nos, si anem a veure-nos avui, anem a un altre grup de persones i ens tornem a veure el dia següent quan aquell ha estat un altre grup de persones. Això hem de valorar-ho moltíssim. Després el tema de les condicions del lloc en el qual anem a fer aquest sopar, aquest dinar, aquesta reunió. Les condicions del que seria l'espai, si és un espai ventilat, si no ho és. Molt important que si fem en un grup de persones, que hi hagi un poc de corrent, si obrim una part de la casa i una altra part, encara que sigui un poc, només que si produeix aquesta corrent, anem a evitar, en el cas que hi hagi una persona asimptomàtica, si se contagi també va evitar-se. I després la forma en la qual gaudim aquesta reunió, la distància, els plats compartits, les cançons, intentem no compartir plats, si és possible, intentem no posar-nos a cantar tots junts perquè sabeu que estem d'alguna manera expulsant quan cantem sense voler, mentre expulsem bacteris o termicòbies i per tant hem d'intentar-ho. Després els espais que hem fet, evitar-los en lloc d'aglomeració. Si anem a una botiga, hi ha molta gent, doncs ens esperem que se buide i després ja entrem. Si és important on anem a algun espai aquests dies, que és fàcil, que hagin de comprar alguna cosa, hem d'intentar evitar-ho. Si anem a un restaurant, veiem que hi ha molta gent, està molt ple, intentem evitar-lo, busquem un altre espai que no tingui tanta gent. Els horaris, mantenim els horaris que marca la Generalitat, com sabeu, les 23 hores, menys el que seria la nit del 24 i la nit de final d'any, fins a les 12, per tant, això no ho mantenim. La mobilitat està limitada, com sabeu, la comunitat, també reforcem això. Els esports que sabeu, hem tancat tot el que seria tot el que es deia les propostes que tenen de la Fundació Esportiva municipals i només s'ha quedat aquell esport federat que no podia suprimir-se perquè tenen la lliga, però la resta sí que s'han cancel·lat tots els temes de curset i de cursillos. I després també el tema de cultura, com sabeu, s'ha fet també una aposta molt forta d'intentar fins al dia 5 no fer ningú tipus d'activitat, sobretot perquè sabeu que l'espai de cultura és un espai molt cuidat, de molta cura, però hi ha un tema que és que quan la gent va a un teatre o a un espai, el primer es queda per a sopar, te'n vas a prendre una copa, entonces estàs fomentant l'eixir. I l'altre dia deia molt bé l'alcaldessa, hem d'intentar nosaltres donar un exemple i no programant i no fent coses perquè la gent es doni compte que en aquest moment el que volem és que ens quedem a casa. És un tema molt dur, però hem de quedar-nos aquests dies per a poder gaudir, jo crec que l'any que ve, gaudir d'un any sense problemes i sobretot baixar aquestes xifres que tenim en aquests moments. Clar, això és important, és la responsabilitat pensant en la salut de totes les persones. Clar, estem parlant de vostè com a regidora de Sanitat, però vostè també ha estat en moltes altres regidories al llarg de la seva trajectòria política en l'Ajuntament de Gandia, ha estat també la de Seguretat, en contacte, que coneix perfectament el funcionament de la policia local. Parlem d'aquestes forces de seguretat, perquè està el debat de no hem de limitar, o els representants polítics no han de limitar-se a llançar aquest missatge de responsabilitat. Han de posar mesures contundents, limitacions al màxim, que sí, també, però és difícil controlar tot el conjunt de la ciutadania, l'actitud, com viu el dia a dia, per això també s'ha de repetir aquest missatge de responsabilitat individual, la combinació. Efectivament, ja sabeu que la policia pot fer, i de fet, ara aquests dies, sobretot, jo que procure anar a passejar i mirar per donar una miradeta en els espais, sí que hem reforçat el que seria els interiors dels locals. Jo comento que no em preocupa a vegades tant, encara que està controlada el número d'aforament de taules al carrer, com quan són un espai interior, que hem tingut espais, hi ha moltes persones, molts restauradors, moltes persones propietaris de bars, que complissin perfectament la normativa en les taules, però n'hi ha altres persones, sobretot en cap de setmana,
perquè durant la setmana baixa molt, és veritat, l'afluència de persones, però el cap de setmana, a partir de dijous, divendres, ja és tremendo. I per tant, tu veus alguns espais locals que tenen més taules que toca. I no és tant per el tema de la taula, que quan uno s'alça i entra una altra persona, la neteja i tal, sinó que no s'ha ventilat l'espai. O sigui, clar, ser un espai interior no ha donat temps perquè s'obliguen finestres, però no és això que tot el món estigui menjant, se n'isga, ventilen i torna a entrar gent, sinó que s'alça una taula i torna a entrar. Per tant, això és un foc de contagi importantíssim, sí, perquè no dona temps a ventilar-se. Per tant, per això és la importància del nombre de taules dintre d'aquests espais, de controlar-lo moltíssim. En aquesta línia la policia està fent un gran paper. Què passa? Com tu molt bé has dit, doncs la veritat és que no tinguem un policia darrere de cada ciutadà. Per tant, per això s'apela tant a la responsabilitat d'aquests dies, demanem que les persones siguin responsables. És molt important, per això jo sempre he dit aquesta frase, que sense responsabilitat social no hi ha salut pública, o sigui, no hi ha salut segura, mateix, perquè el risc està tot arreu. O sigui, vivim en una societat de risc, no? O sigui, que realment no diguem que un espai que no pugui tindre risc. Jo me feia gràcia l'altre dia que sentia en el tema de Madrid, no? D'aquest concert que s'ha fet, que els organitzadors deien en la ràdio, no, no, s'ha complit totes les normes de seguretat i hem assegurat que no passi. Vostè no pot assegurar... De Rafael, de 5.000 persones. Sí, efectivament, és a dir, vostè que hem assegurat, vostè no pot assegurar això, com que vostè pot assegurar? O sigui, en 5.000 persones, això voldríem nosaltres poder assegurar mateix que no n'hi ha risc, això no és cert, mateix. La societat sense risc no existeix. Per tant, quan diuen això, tu pots dir, bueno, hem fet el possible, m'entens? Però ningú t'hi diu que d'ací uns quants dies, d'ací 5 o 6 dies, tinguem un rebrot important de Madrid a partir d'aquest concert, m'entens? Jo no sé ja, Liduina, si comencen ja a traçar algunes línies de treball de cara a l'arribada de les vacunes o és massa pront encara? No, està previst, m'entens? Per tant, del Consell de Salut, ja, ahir també hi havia una reunió, també de Salut Pública, ja a nivell de tècnic d'intern de l'hospital, per estar previst el tema de les vacunes. Entonces, ja sí que està previst. Nosaltres en aquest període t'ajudarem en els informadors. O sea, anem a ajudar per el tema dels espais exteriors per a controlar a la gent. O sea, ahir nosaltres, l'Ajuntament, com sempre, col·laborem en Salut Pública i en l'Hospital. I sí que ho tenen previst i organitzat. Pues esperem que bueno, complissin, se parlava que 28, ja 27-28, se començarien les primeres vacunes. Sí. Jo és un tema que pues, estic esperançada, jo sempre, a tothom que m'ho diu, pues, a mi quan em toqui jo seré de les primeres, perquè hem de donar exemple, hem de donar exemple perquè la ciutadania no tinga por, i és una mena d'immunitzar. Quan més persones s'immunitzen, pues, també les persones del voltant hem de tindre una immunitat també, que és molt important, sobretot perquè sobretot aquestes persones asimptomàtiques pues, va evitar-se moltíssim i se contagi que en aquests moments estem tenint tan important. Però és important, seguint en aquest missatge, i jo volia insistir durant aquesta entrevista, aquest missatge de, per favor, responsabilitat, perquè ja comencem a parlar de vacuna, això no vol dir que hem d'oblidar-nos d'aquesta responsabilitat, això ja s'acaba, fem el que vulguem, no, ni molt menys. Estem en la recta final, però començàvem parlant de les xifres, que el tema de parlar de vacuna no ens ha de fer baixar la guàrdia, que quede ben clar. Efectivament, hem de continuar realment en les mateixes mesures fins que es vega també realment pues, el resultat de la vacuna. Sí que a mi sí que és un tema que jo sí que tinc esperança en la vacuna, de que sobretot aquelles persones més vulnerables, les persones majors, que jo aquests dies he patit molt, no? Cada vegada que em diuen que n'hi ha un èxit, una persona que ha faltat, m'agrada una gran tristor, no? A millor de no haver fet tot el que hauria d'haver fet perquè això no hauria passat, no? Sempre hi ha aquesta situació de tristor i des d'ací vull donar un missatge a les famílies, les meves condolències i que estem en ells, però sobretot sempre, ja dic, queda aquesta idea de que podríem fer alguna cosa més i podríem fer mesures. Ara també anem a treure l'Ajuntament un vídeo que hem gravat, que hem preparat també en algunes persones que han patit la Covid, comptant amb la seva situació, en els sanitaris també, també per a recalcar amb més força aquest missatge de que en aquests moments tothom podem agafar-lo, que hem de tenir molta precaució, que entre tots ho podem treure endavant, però necessitem aquesta responsabilitat de tots. I quan anem a un lloc i quan quedem, no? Perquè l'altre dia també em contaven, doncs anem, però som 18, però som 3 taules de 6, no, però quan vostè es lleva ja, està en el postre, en el cava, tal, brindant, ja te n'oblides, ja te'n parles a l'altra taula del costat, ja parles en l'altre, i de fet, aquests dies, si mirem els Facebooks de moltes persones, podem veure-ho.
¿vale? Sí. Es que diu fiesta, que hemos hecho tal fiesta i hemos acabat. I m'havien dit, no, no, si no, som sis, però nosaltres superformals, no. Quan ja prenguem, portem més de dos copes, se mos oblida, perquè és veritat que la situació és dura des del mes de febrer, que vas començar a mitjan de febrer, fins ara hi ha una contenció en les persones que estem demanant sempre responsabilitat, que estem demanant que es queden en casa, que no isguen, i és dur, o sigui, és veritat que és dur no poder fer aquelles coses que normalment fem, però jo el que dic, es tracta d'aquest any, pues, d'alguna manera patir una miqueta, estindrem-nos de moltes coses que fèiem abans, perquè l'any que ve puguem en alegria reprenir-les, i jo crec que ho farem tots molt contents a partir de que ja tornem a una normalitat. I jo crec que tampoc no serà mai al 100%, perquè sí, va passar molt de temps encara, fins que puguem llevar-nos la mascareta, fins que puguem fer una vida completament normal, però hem de pensar que, bueno, que paga la pena, i sobretot paga la pena per aquests sanitaris, per aquesta salut pública, atenció primària, els metges, infermeres, personal de tot tipus, que van estar ahí totes les festes treballant, mentre nosaltres, pues, d'alguna manera, pues, tinguem la nostra reunió familiar i ells van estar de guarda per tots nosaltres. Mm. Han passat 10 mesos i 10 dies aproximadament des d'aquest 13-14 de març, quan es va declarar l'estat d'alarma. Des del primer moment, vostè com a responsable de Sanitat i Polítiques Saludables ha estat ahí, contactes, reunions en diferents sectors d'agents implicats en aquesta lluita. Han estat 10 mesos durs. Sí, el segon és dur, sobretot la primera etapa de la pandèmia va ser molt dura perquè, sabeu, no havia subministre de material per a l'hospital, per a atenció primària, per a salut pública, i bueno, nosaltres com havíem treballat, i sabeu que treballem en coordinació en l'estratègia de salut i el quart pla de salut, i en aquests 4 anys abans que havíem iniciat aquests treballs de coordinació en atenció primària i el que és l'Ajuntament i el meu departament, això ens va ajudar molt a l'hora d'afrontar aquesta pandèmia. Mm. Vale? I bueno, en el primer moment, pues, jo des de l'àrea el que vam pensar és que l'hospital tenia que treballar molt en els malalts, que tenia molta feina, i que nosaltres teníem d'alguna manera que buscar-los i subministre, ajudar-los, i gràcies a tot l'empresariat, a tot el voluntari, i així també vull donar-les gràcies, que sabeu que han fet manguitos, que han fet donacions de mascaretes, de gel, de guants, i aquelles persones, pues, que han estat confeccionant mascarilles, manguitos, bates, en bolses de plàstic. Així, en primer moment va ser molt dur, perquè l'important era evitar aquests contagis, que això, pues, es va treure molt bé. Després vam tindre aquest període de resiliència, una miqueta tranquils, no, de l'estiu, fins que vam tindre un cop molt fort que va ser l'estiu, que també el vam superar, i per tant, ara estem en aquesta última fornada, que espere que també que la superem. Jo crec que ho podem fer en tot el compromís social de Gandia i de la comarca també, i de lo que seria l'àrea de salut. Des d'ací, pues, vull llançar aquest missatge de que entre tots junts ho podem superar. Així és. Sembla que queda poc, però hem de mantindre la guàrdia i ser responsables. Li diu Àngel, com a regidora de Sanitat i Polítiques Saludables, gràcies per atendre's. Hem fet aquesta entrevista mantenint la distància i com estem en un espai tancat, en el Saló de Plenaris de l'Ajuntament de Gandia, en doble mascareta, per a donar pues, exemple, no? Una apreciada del que s'ha de fer, que podem parlar, quedar amb la gent, però amb responsabilitat. Moltíssimes gràcies, i gràcies per atendre's i per la feina que estan desenvolupant per el benestar i la salut de tota la ciutadania. Gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Posem nosaltres el punt i final. Esta és l'entrevista que us volíem oferir per a repassar la situació i llançar aquests missatges de com està la situació i sobretot de cara a les festes de Nadal i de Reis, el que podem i no podem o no hem de fer. Gràcies per la seva atenció i fins al pròxim programa. Un dels llibres que he llegit darrerament i que més m'han agradat ha estat El infinito en un junco, de Irene Vallejo. Una cronologia històrica per la vida dels llibres, que és també la vida dels altres, i que composa una geografia sentimental plena d'afectes, de territoris compartits i de les passions que estan
dins de les pàgines dels llibres. El seu recorregut, com vos deia, és cronològic, però no solament, perquè a partir d'aquesta cronologia de la història dels llibres construeix un territori i un paisatge d'afectes que ens retroba, com ella diu, amb les clíniques de l'ànima, que són les biblioteques, i que en este any tan complicat han servit per a bastir alguns dels nostres millors moments. A aquest entusiasme vos convoque també estos dies de Nadal, que les clíniques de l'ànima, que són les nostres biblioteques, servisquen com a territori d'afectes i com a punt i espai de trobada dels dies de Nadal i que servisquen també per cloure un any que ha estat molt difícil i on les biblioteques de Gandia també han estat del vostre costat. Amb lectures com la d'Irene Vallejo podem perseverar en l'hàbit de la vida dels altres, d'aixes vides alienes a les que ens acostem amb la lectura dels llibres i que en el cas de l'Infinito en un Junco suposen un territori apassionant per seguir descobrint nous mons. Hola a todos, me ha pedido Ruth que recomiende una novela y con lo bien que me trata en la biblioteca de Gandía, ¿cómo le iba a decir que no? En la última que me he leído, que me ha encantado, se titula La paciente silenciosa. El autor es Alex Michaelides, creo que es chipriota, pero vive en Estados Unidos. Es, creo que guionista, pero en su primera novela ha conseguido una trama de misterio muy bien elaborada, unos personajes con un perfil psicológico muy bien construido y sobre todo el final sorprende. A mí me ha gustado mucho. De hecho, está teniendo mucho éxito y en Estados Unidos y están haciendo ya una película basada en la novela. Bueno, muy feliz Navidad a todos y espero que la disfrutéis. La novela y las Navidades. Hasta luego. Vols comprometre la felicitat i la tranquil·litat de ta casa amb uns tristos 100 megues? Doncs ho tens més fàcil que mai i es pots multiplicar per 10 fins a 1.000 megues. T'oferim en Adamo i és que volem enamorar-te amb la fibra més ràpida, sols per 36 euros, preu definitiu, no sumem més. I a més, si crides ara, ho tindràs a meitat de preu fins a final d'any. Adamo, la fibra més ràpida.